el que estaria bé, ja que estem parlant d'aquest número 2 i aprofitant que una bona colla dels autors que hi participen esteu per aquí, alguns de vosaltres, doncs estaria bé que els que hi heu participat vinguéssiu cap aquí i seguéssiu per aquí i fem una mica de conversa. Tenim, per exemple, la Susana Vallejo, que ha col·laborat amb un reflex de la mirada. Molt bé, molt bé, molt bé. Tenim la Patricia Muñiz, que... La Patricia Muñiz vindrà. Va, bueno, però tenim el Gerard Tauste, que és l'il·lustrador del relat de la Patricia Muñiz, el Megapixel Glasses. Si vens a confessionari. Que també ha fet la il·lustració del Si de cas vols volar d'en Enrique Díaz, que Enrique Díaz no hi és. Tenim la Mònica Carrión, que és la il·lustradora de descodificació de Barran. Sí, sí. Tenim la Dolç Molduz, que és l'autor de Fujo de la Superfície. Tenim també la Maria Muñoz, autora de A través de la reixa. No sé si hi ha algú més a part d'en Francesc Felipe, que és il·lustrador de la volta del judici final. Sí, sí, sí. Ja no m'he deixat ningú més, oi? Ah, pels freds. L'Alicia Gili, el Pere de l'Aigua. I no sé, la idea és que comencem a conversar una mica tots plegats sobre les impressions que heu tret d'aquesta entrevista, de com la veieu, Tinc una pregunta per l'Alícia. L'Alícia és una persona que estava fora de Catarsi, va presentar relats pel primer número i va decidir entrar i passar a formar part de Catarsi. Per tant, m'agradaria que ens expliqués què va viure aquest canvi, què es va trobar dintre, què li ha semblat. O sigui, si són guais o no. A veure, sí, precisament quan jo vaig veure el primer número, que va ser per Sant Jordi, nosaltres amb la Sílvia participàvem en una taula per Sant Jordi de venda de llibres en relatsencatalà.com i havíem trobat contacte amb l'Eloi, que fèieu aquesta revista de Catarsi, no? I ens vau deixar uns quants números perquè els tinguéssim a la taula aquella de Sant Jordi i, escolta, a mig matí us vam tindre que trucar perquè havien desaparegut completament i la gent ens portava de mala manera. I jo vaig dir, escolta, això, tela, no? I vaig dir, vaig enviar un relat perquè si la gent s'ho llegeix tant és que té bona pinta, no? I llavors val la pena, és una manera de promocionar-se, no? I realment em vaig llegir els primers relats. Sempre hi ha opinions de tot, no? Per exemple, hi havia un del Puccinelli, no? Que hi havia gent que li agradava, gent que no li agradava gens, opinions per tot, però realment hi havia coses de bastanta qualitat. I llavors això va decidir més encara participar-hi, però també vaig pensar que era una bona idea de treballar, no? Perquè, com deia l'Eloi abans, si qui no té àvia no funciona, no? I a casa nostra el català, i més en ciència ficció o en fantasia, som nosaltres les nostres àvies. I per tant, ho hauríem de treballar nosaltres mateixos i penso que aquest era el paper que ens tocava, no? I per això vaig decidir entrar a treballar i penso que sí, que s'està fent una bona feina i que val la pena. No sé si apareixien a cada feina d'autors, els il·lustradors. Jo volia preguntar-vos, no sé si alguns, perquè les vostres il·lustracions són brutals, no, en sèrio, si us hi dediqueu
plantegeu també participeu en altres col·laboracions o altres llocs, o si és la primera vegada que il·lustreu contes, etc. I no sé com us heu inspirat una miqueta per dir faig això fent una altra cosa, una miqueta a vosaltres dos, com la Mònica. No, doncs, jo senzillament em vaig entrar a existir a la comunicació via Facebook, com el Pep, i immediatament això vaig interessar-me i vaig començar a notar a veure si agradava les il·lustracions. Pel primer número vaig començar a fer una prova del cotxineri de Ximeno, no em va donar temps d'acabar-la, mala sort, i pel segon, que va fer un parell de relatge, m'ha demanar si ho volia fer i sí, vaig estar mirant, vaig tenir una vegades unes quantes vegades, ara que podia treure, vaig fer 300 quilos de descarte, abans de fer el que més o menys m'agradés, i bé, us ho vaig enviar. I no, la pregunta que em deies, no, jo de professió soc bibliotecari, o sigui, d'il·lustració no tinc absolutament res, això és un hobby que tinc des de sempre, vaig dibuixant, i ara que tinc una mica de temps lliure per anar fent alguna cosa, intento publicar, m'he i tal, intento treure o sigui, som els que intento proposar-li. Bueno, potser algú vosaltres de la teva il·lustració i diu que tenim aquí un segon camí, saps? Això per mi seria genial, si algú ja té... Ja ho sabeu, senyors il·lustradors. Sí, jo qualsevol cosa, o sigui, ja sabeu trobar-lo. Perquè cap de vosaltres tres, il·lustradors pròpiament, a part d'il·lustradors, feu còmics o només us dediqueu a la il·lustració? Jo he fet còmic, però ja et dic, no m'han de fer manipularitat res. Tinc coses esbossades, No, diguem. és veritat, tens un espai. Sí, ja sí. Jo sí que he anat a l'escola Fosso, ja fa molts anys, i actualment treballo de motorista per la mar. Com un cop he fet col·laboracions com a pintadora per a els espanyols, però ara no, simplement està ficada en el món del turisme. I no tens ganes d'aventurar per alguna història pròpia? Sí. Sí que m'agradaria. A veure, la feina que jo tinc ara, doncs, m'ocupa molt de temps. A veure, també suposo que és una excusa, no? Perquè pots treure el temps on vulguis. Però sí, clar que m'agradaria poder aventurar i dibuixar. I això com a catarsi, doncs, és una bona oportunitat també de... No, jo veig que és un espai ideal perquè un còmic no és necessari l'obra d'una sola persona. Llavors és un espai ideal per trobades de guionistes, dibuixants i coses que propostes molt interessants. No, perquè te'n parlo una mica. Aquí teniu els autors consagrats també com la Susana, que té un llibre per aquí, quan deixen en marxa, no? Tenim a l'Olga i també tenim a l'Olga. Jo deixo de Susana al final, i ara volia preguntar-vos una miqueta amb la Golf i amb la Maria. Jo no sé si han publicat o que han publicat abans contes o rats o alguna cosa en altres llocs, i una miqueta, doncs, si això els ha animat a dir, ei, jo soc prou bo perquè endavant altres coses, no sé, una miqueta la vostra impressió. Teniu un micro que us l'has donat. No, jo no havia publicat res, no havia dit escriure, però altres coses, el periodisme, i llavors tot això sempre ho tens com una cosa que fas a casa i potser ho ensenyes a algú que tens molta confiança i dius, ja, què faig, no? Però el fet que hi hagi una revista que realment surti al carrer, que la gent llegeixi, que l'esperi, que tingui interès, doncs jo crec que ajuda i fomenta a que tot i ser un amateur, que és plantejat-te, potser algun dia farà una cosa més seriosa. I crec que és una plataforma molt important. Jo agraeixo, perquè mai m'he pensat que podríeu publicar una cosa que agradés o que la gent llegís. I és molt important i és encarregar. I és encarregar i aquest gènere. El terror i tal, a vegades ens queda una miqueta al marge. I és molt maco. Sí, a veure, en principi jo vaig començar a interessar-me per aquest món, la lectura fantàstica, és el que va ser a partir, diguéssim, d'una petita rebel·lió. Jo feia primària, el meu pare va anar a parlar amb el meu tutor i li va dir, amb tota la bona intenció,